Tu no tens més que 2 mans i estàs en el canviador. I aquell altre veus que està intentant aixecar-se i que se'n anirà de cap i estàs tu sol. Què has de fer? Trauràs estratègies d'on siguin perquè aquell no es faci mal i aquell no es quedi solet al canviador, encara que sigui l'agafaràs a coll. Això, esclar, crema, perquè no hem de ser realistes, això crema. Pensem que ja havien hagut situacions que no les voldries viure, de dir, jo vull atendre els infants d'una manera i ara mateix no puc. El que passa és que fins ara, si més no, el nostre model tenia moltes coses que consideràvem que estàvem en el límit. I ara, amb els canvis, pensem que ja estem per sota. Crec que els professionals del 0-3, malgrat estar desanimats, desil·lusionats, l'altre dia una em va dir una cosa molt maca, em va dir, jo m'he fet el propòsit de no perdre el somriure cada dia.